ja quasi és hora d'anar a l'escola. Avui què toca? Avui toca matemàtiques i tallers. La mestra va dir que potser faríem un mural. Segur que serà molt divertit. Sí, segur. Qui és aquella? No ho sé, anem a veure. Hola! Hola! Com et diu? Em dic Pipi. I vosaltres? Jo em dic Tomi i ell és la Nica. I tu què hi fas aquí? Doncs jo he vingut de viatge aquí. I per què? Doncs perquè va ser el meu aniversari i els amics del poble on vivia abans em van regalar un bitllet per anar de viatge. Però al mig del camí ens vam perdre i no ens trobàvem uns als altres. I jo he acabat aquí. Pipi, nosaltres hem d'anar a l'escola, que fem tard. Si vols, pots venir amb nosaltres. I a mi de què em serveix anar a l'escola? Perquè si no, no sabràs res. Però si jo m'he espavilat tota la vida sense anar-hi. Va, vine, no et farà per res venir. A més, coneixeràs i faràs nous amics. D'acord, va, som-hi! Va, Pipi, que t'ajudo a posar-te. Gràcies! Tu vols portar el mural? Vale. Mira, Pipi, ara t'ensenyarem tota la planta de dalt. D'acord? Mira, cap aquí a la dreta hi ha l'aula d'anglès i també hi ha l'aula d'informàtica. Aquí hi ha molts treballs que han fet els alumnes de tercer. Aquesta és la tutoria de cicle superior. I si venim cap aquí, aquesta és la nostra classe. Que només tenia 2 minuts. Senyoreta Lluïsa, ja no anava estudiant a la classe. Hola. Benvinguda a l'escola Lluçanès. Com et dius? Em dic Pipi Calces Llargues, però em podeu dir Pipi. Hola, Pipi. Mira, busca una cadira i seu on tu vulguis. Bueno, ara, Pipi, estem fent les taules de multiplicar. Les taules de plomiticar, sigui el que sigui, no em servirà de res. Pipi, això no és veritat. Ja veuràs com el temps te les acabaràs aprenent i tot. Hora d'esmorzar! Quina gana! Però jo no tinc d'esmorzar. Hi ha algun company o companya que li vulgui deixar una mica d'esmorzar a la Pipi? Jo! Gràcies. Estava molt bo. T'ha agradat de veritat? Me l'ha fet la meva mare. Vinga, va! Tots al pati! Pipi, que vols jugar amb nosaltres al bàsquet? Basta, què? Què és això? Es diu bàsquet i consisteix en agafar una pilota i que aconseguir fer cistella. Prova-ho de fer. D'acord. Però què fas? Ara t'hem quedat sense pilota per culpa teva. Ets una poca solta. No cal que em diguis això, jo ho he fet sense voler. Tu sí que ets una poca solta. Ei, no us baralleu, que això no està bé. Vinga, va, ja trobarem una manera de baixar-la. Jo crec que ja he trobat la manera de baixar-la. Ah, sí? Quina? Doncs enfilant-me els arbres. No passa res. Correu, m'ajudeu a buscar-lo? Sí!
Senyor Nilsson! On és? Senyor Nilsson! Senyor Nicolón? Correu, veniu tots aquí! El senyor Nilsson està allà de classe! Mireu, està aquí, es troben les taules de multiplicar. Senyor Nilsson, què fas aquí estudiant les taules de multiplicar? Ara no toca matemàtiques. Vinga, nois, és hora de començar tallers. Avui farem un mural de l'amistat. Què divertit! Ara toca taller! Pincell i comença a pintar. Tipi, te'l regalem perquè sempre ens recordis. De veritat, me'l regaleu a mi? Sí. Moltes gràcies, no us oblidaré mai. Però ara ja és l'hora de tornar a casa. Adéu! Adéu! Vinga,